que hi haurà un moment durant aquella guerra, hi haurà un període molt llarg d'aquella guerra en la qual Catalunya s'estarà enfrontant primer amb molts aliats i després en solitari a dues potències demogràfiques molt grans i a dues potències militars molt grans. La primera, sense cap dubte, d'Europa, i almenys d'Europa occidental, i probablement del conjunt d'Europa, i molt probablement la segona. Sí? I és important perquè si no, no entendrem les condicions materials del conflicte. Explico això de la població, de la demografia, també perquè, per una altra raó, que és que ens permetrà entendre per algunes de les raons de que les institucions catalanes i bona part de la societat catalana decideixi participar en aquella guerra al costat del bàndol aliat. Se'ls diu aliats perquè els contraris als Borbó han signat un acord que s'anomena la Gran Aliança de la Haia, el 1703. L'imperi alemany, la Casa d'Habsburg, bona part de l'imperi alemany, i dels territoris alemanys de l'imperi i dels territoris no alemanys dels Habsburg, perquè ni tota Alemanya era dels Habsburg, ni tots els territoris dels Habsburg estaven a Alemanya, per exemple, la part hongaresa estava fora de l'imperi. L'imperi alemany, Holanda, la República d'Holanda i Anglaterra han signat una aliança el 1703 coneguda com Gran Aliança de la Haia. I per tant en aquest bàndol se l'anomena els aliats, que és una denominació que continuarà utilitzant-se en conflictes posteriors. Sí? I de fet, la Guerra de Successió Espanyola és en gran mesura la primera guerra de dimensions mundials de la història. Almenys en el sentit que és una guerra que es combat poc o molt sobre gairebé tots els continents i que es combat en tots els oceans. La Guerra de Successió no serà una guerra que afectarà la ciutat de Barcelona, que afectarà Catalunya, sinó que serà una guerra que també tindrà com a escenaris Itàlia, la Vall del Rin, Hongria, Rússia, Suècia, Holanda, l'actual territori belgues, els territoris flamencs que en aquell moment pertanyien a la monarquia hispànica, Canadà, el Mississippi, la Índia, les costes del Brasil, etc. Per tant, és un conflicte de dimensions mundials. Per què els catalans decideixen situar-se en aquella guerra al costat del bàndol aliat si Catalunya està situada, gairebé atrapada, entre dues potències borbòniques, la francesa i la hispànica, que les superen en termes demogràfics i en termes militars d'una manera molt clara. Per què s'adopta aquella decisió? Sí, s'entén? Em sembla que és una qüestió rellevant i em sembla que és útil plantejar-la en aquests termes perquè fa que la pregunta adquireixi encara una major rellevància i l'intent de respondre-la un major interès. Llavors, vinculo aquesta qüestió de la decisió política amb la qüestió de la demografia. I és, Catalunya durant molts segles ha sigut un país que on tenia terra no tenia aigua i on tenia aigua no tenia terra. Dit d'una altra manera, les grans planes susceptibles de ser planes bladeres, planes de cereals a Catalunya, la plana d'Urgell, el Camp de Tarragona, els dos Vallesos, etc., són territoris, són zones on l'aigua no és abundant. El Segre no travessa la plana d'Urgell, sinó que la perimetritza, i fa la circumferència per l'extrem nord de la plana d'Urgell, i la plana d'Urgell, la immensa plana d'Urgell, no serà regable fins a la construcció del canal d'Urgell a la segona meitat del segle XIX. El Camp de Tarragona té un riu de molt poc cabal, que és el Francolí, que sovint a l'estiu queda sec, i al Vallès tampoc no hi ha gaire rius.
En canvi, on hi ha aigua no hi ha terres planes. A Catalunya, on hi ha aigua relativament abundant, no hi ha terres planes. I això ha comportat que durant segles hi hagi hagut un límit de caràcter climàtic, ecològic, tecnològic al volum de població, a la quantitat de gent que es podia sustentar amb els productes alimentaris que es produïen a Catalunya. I això ajuda a entendre per què a finals del segle XVII i principis del segle XVIII la població catalana és més o menys semblant a la població que hi havia a Catalunya al segle XIII. Sí, s'entén això? Perquè hi ha un límit en la capacitat de producció d'aliments. Aquest límit en la capacitat de producció d'aliments, que comporta moltes dificultats, com tot, també comporta oportunitats. I l'oportunitat és que l'economia catalana, necessitada d'importar aquests aliments, que no aconsegueix produir pel seu compte, tendeix a ser una economia sempre molt oberta. Molt oberta vol dir que la suma d'allò que representen les exportacions i les importacions representa un percentatge molt alt del conjunt del producte interior brut. L'economia catalana tradicionalment, encara ara, ha sigut una economia molt oberta, que mira molt a l'exterior. Això era així al segle XIII, quan Catalunya mira cap a Sicília, és així en el segle XIV i XV, quan mira cap als regnes de Sardenya, cap al regne de Nàpols, etc. És així en la segona meitat del segle XVII, a principis del segle XVIII, quan mira cap al Mar del Nord, cap al Bàltic i cap a l'Atlàntic Nord, i ara l'explicarem un moment. És així a finals del segle XVIII i al segle XIX, quan mira cap a Cuba, quan mira cap al Río de la Plata, etc. I continua sent així en l'actualitat. Sí? S'entén fins aquí? Molt bé. Per tant, tenim un país, una societat, que necessita importar aliments i qui li aporta aquests aliments que són fonamentals per a aquella economia i per a aquella societat, doncs durant la segona meitat del XVII han aparegut uns nous proveïdors que són els holandesos i els anglesos, que aporten alguns productes ja tradicionals i alguns de nous molt importants i que els aporten des de llocs nous. Els excedents planers ja no estan en el Mediterrani, ja no estan a Sicília, Sardenya, Nàpols, com havien estat a l'edat mitjana, sinó que els excedents planers d'Europa estan fonamentalment en les terres que envolten el Bàltic. I per tant, el cereal que arriba a Catalunya a la segona meitat del segle XVII, a principis del segle XVIII, etc., és cereal que ve des de les terres que envolten el Bàltic i que circumnavega tota Europa, pel Mar del Nord, per l'Atlàntic, per Gibraltar, amb vaixells anglesos i holandesos. I en aquests vaixells anglesos i holandesos hi arriben dos productes nous. El blat ja és un producte tradicional, ve d'un lloc nou, però és un producte tradicional, imprescindible. Però també hi arriben dos productes nous, que canvien, redueixen de manera notable els índexs de mortalitat infantil, que augmenten de manera notable l'esperança de vida i que modifiquen també de manera molt notable al llarg d'unes quantes dècades l'estatura mitjana de la població. Aquests dos productes nous que fan tot això, que salven vides de nens, que allarguen l'esperança de vida dels adults, que canvien l'estatura, l'alçada mitjana de la població, són el bacallà i les arengades. El bacallà que ve de l'Atlàntic Nord i les arengades que venen del Mar del Nord i que també venen amb vaixells anglesos i holandesos. Com es paguen aquestes importacions? Es paguen amb un producte nou que es fa amb una planta que no és nova. Aquest producte nou és l'aiguardent. Al segle XVII, les flotes angleses i holandeses connecten el món. Connecten Europa amb Amèrica, Europa amb Àsia, connecten tots els oceans i consumeixen grans quantitats ingents d'alcohol d'alta graduació. El segle XVII és el segle en què esclaten, en què apareixen alcohols d'alta graduació fets a partir de la destil·lació.
de la destil·lació de gairebé qualsevol cosa susceptible de convertir-se en alcohol d'alta degradació, des de la patata, el vodka, fins a la canya de sucre, el rom, passant pels whiskies, les ginebres, etc. I hi ha un producte fantàstic pel seu contingut en sucre i, per tant, que es pot convertir fàcilment en alcohol, que és el raïm. Si Catalunya hagués hagut d'exportar raïm, no n'hauria exportat gens, perquè s'hauria fet malbé el primer dia. Si hagués hagut d'exportar vi, no se n'hauria sortit, perquè el vi ocupa molt volum i té molt poc valor afegit i, a més, a alta mar tendeix a picar-se, a vinagrar-se, a convertir-se en vinagre, i en canvi l'aiguardent, que és alcohol destil·lat, ocupa molt menys volum, pesa molt menys, té molt més valor afegit i, a més, es conserva de manera pràcticament indefinida. Anglesos i holandesos compren aiguardent. I la segona meitat del segle XVII a Catalunya, el conreu de la vinya s'extén perquè està destinat a produir aiguardent. En la xerrada anterior no he explicat una anècdota que després m'han reclamat que expliqués i que tant l'explico ara. I és, en llengua anglesa existeix una paraula que designa l'estat en el qual està un boxador que ha rebut molts cops al cap. Com està un boxador que ha rebut molts cops al cap? Està grogui. I sembla que la paraula grogui en llengua anglesa deriva del fet que l'estat d'un boxador que ha rebut molts cops al cap s'assembla d'alguna manera a l'estat d'algú que ha begut molt grog. I què és el grog? És un aiguardent de baixa qualitat fet amb successives premsades en les quals ja no queda polpa per premsar, sinó que premses la pell del raïm, els pinyols, pàmpols, fulles i tot el que pots premsar, i ho destil·les tot i surt una cosa de color groguenc. I sembla que els venedors d'aiguardent, els anglesos, els preguntaven: vols aiguardent? Vols de groc? I, per tant, hi ha un moment que distingeixen el producte en funció del color i assignen el nom de groc en aquest aiguardent de coloració groguenca. No sabem del tot si això és veritat o no, per tant, no digueu que vaig dir que era així, però sí que podeu dir que sembla que algú apunta que potser seria així. En tot cas, quan comença la Guerra de Successió, Catalunya no està en el bàndol aliat. Quan comença la Guerra de Successió, Catalunya està en el bàndol borbònic i les institucions catalanes, les Corts catalanes, han jurat com a rei a Felip V. Les Corts catalanes de 1701 a 1702 han jurat com a comte de Barcelona, no com a rei, com a sobirà, a Felip V. Però, quan es signa la Gran Aliança de la Haia, una bona part de la societat catalana i de les institucions catalanes es troben que els seus principals proveïdors i els seus principals clients, els principals proveïdors i clients de l'economia catalana estan a l'altra banda. I, a més, hi ha una altra particularitat, en aquest cas, no de caràcter comercial i econòmic, sinó de caràcter polític, que també és molt rellevant. En aquell altre bàndol no només hi ha els millors clients i proveïdors de l'economia catalana, sinó que anglesos i holandesos, amb totes les limitacions que es vulgui, que són moltes, que és molt difícil comparar aquella època amb la nostra, amb totes les limitacions que es vulgui, tenen un sistema polític de caràcter parlamentari, si voleu entre cometes, però no caldrien moltes cometes, un sistema polític de caràcter parlamentari i constitucionalista, que vol dir que les constitucions o lleis, en aquella època qualsevol llei proposada pel rei i votada per les Corts s'anomenava Constitució, per tant hi havia moltes constitucions simultànies. Era un sistema constitucionalista que en molts casos situava el sobirà per sota de la llei, o la llei per sobre del sobirà.
Aquesta era una discussió permanent i mai no del tot resolta, la de l'equilibri de poders entre els parlaments i els sobirans, a Holanda, a Anglaterra i a Catalunya, i havia comportat conflictes descomunals. Havia comportat dues guerres civils a Catalunya al segle XV, explica en bona part la guerra dels segadors entre 1640 i 1659, en la versió extensa, i moltes altres conflictes, però també explica conflictes molt severs, per exemple a Anglaterra, on, i ara ho preneu com una anècdota, però és una anècdota que té un alt valor polític. Hi havia hagut una discussió de caràcter lingüístic entre el rei i el Parlament. Una discussió de caràcter lingüístic que consistia en el següent. El rei deia, a Anglaterra les lleis les fa el rei en el Parlament, in the Parliament. I el Parlament deia, a Anglaterra les lleis les fa el rei i el Parlament, and the Parliament. I aquesta discussió entre l'an i l'in, aquesta discussió entre una conjunció copulativa i una proposició, va acabar no només en una guerra, sinó amb el cap del rei separat del seu cos. El cap al rei. Per tant, es prenen les discussions de caràcter lingüístic en sèrio, aquesta gent. Molt bé. Per tant, aquest Holanda i Anglaterra no només són atractives des d'una perspectiva de caràcter comercial i econòmic, sinó que també són un referent de caràcter polític perquè comparteixen, almenys en alguna mesura, un model polític, reivindiquen un model polític. Fins aquí també tothom bé? Fins aquí? Aquesta és una qüestió rellevant també per una altra raó, i és perquè sovint la historiografia francesa i la historiografia espanyola han tendit a dir que els Borbons van representar en el segle XVIII la modernitat a Europa. I en canvi, les historiografies britàniques i holandeses i d'altres països europeus han tendit a dir que la modernitat la representaven els sistemes parlamentaris i de caràcter constitucional. I els que defensen això recorden que el model absolutista i centralista, sobretot la part absolutista del model borbònic, va acabar en un gran fracàs a finals del segle XVIII, mentre que la part parlamentarista i constitucionalista, malgrat que la història sempre és complicada, va acabar determinant, va ser la llavor de la qual neixen els models polítics democràtics europeus contemporanis. Per tant, el debat és un debat rellevant també per les implicacions que té en el que ha passat en els últims darrers 3 segles i també en el que passa avui en dia. Per tant, quan es signa la Gran Aliança de la Haia, Catalunya no és signatària d'aquell acord que signa la Casa d'Habsburg, la República d'Holanda i el Regne d'Anglaterra, que encara no és Regne Unit, encara no són britànics fins al 1707, que és quan hi ha l'acte d'unió entre Anglaterra i Escòcia. Per tant, abans de 1707, anglesos, després de 1707, britànics. Catalunya no està en aquella aliança, però dins d'aquella aliança hi té els seus referents polítics, els seus models polítics, hi té els seus proveïdors, hi té els seus clients, hi té la possibilitat de connectar-se amb les xarxes comercials holandeses que dominen el planeta, que dominen els oceans del planeta, hi té també la Casa d'Habsburg, amb la qual ha tingut una relació complicadíssima, a vegades nefasta i a vegades esperançadora, i per tant comença a haver-hi una tensió latent en la societat catalana i a les institucions catalanes sobre què cal fer. Hi ha un primer intent d'incorporar-se a la guerra en el bàndol aliat, i aquest primer intent es produeix el 1704. La Gran Aliança de la Haia, l'any següent, una flota anglo-holandesa es presenta davant de la platja de Barcelona. Barcelona no tenia port, tenia platja. Aquesta era una gran limitació, i va ser una gran limitació per a la ciutat de Barcelona durant segles, no tenir port.
una flota, veiem el gran, una flota anglo-holandesa es presenta davant de la platja de Barcelona i proposa a les institucions catalanes que es canviïn de bàndol. I les institucions els hi pregunten, ja, però quants vaixells sou, quanta tropa d'infanteria porteu, quanta cavalleria porteu, quant d'armament teniu, i no és gaire esperançador. I per tant, el 1704, sigui per aquesta raó o per d'altres, Barcelona no insurgeix contra els Borbons com esperaven els anglo-holandesos. La flota anglo-holandesa opta per retirar-se, per passar l'hivern en ports segurs a Anglaterra i Holanda, i en aquella retirada, aprofitant que passen per davant de Gibraltar, ocupen Gibraltar. L'any següent, una gran flota, aquesta vegada sí, anglo-holandesa, aquesta vegada amb l'adjectiu de gran, amb un nombre molt rellevant de soldats d'infanteria, amb cavalleria i sobretot amb molta fuselleria, amb molt d'armament per distribuir entre els voluntaris catalans que se sumin a la causa aliada, es torna a presentar davant de Barcelona, desembarca, assalta Montjuïc, la ciutat insurgeix, les muralles defensades per tropes borbòniques davant dels aliats acaben cedint a la pressió externa i interna i els borbònics s'acaben retirant, evacuen la ciutat de Barcelona. Catalunya, amb les seves institucions, s'incorpora formalment al bàndol aliat i el candidat al tron es presenta a Barcelona, convoca corts i jura com a sobirà. L'arxiduc Carles, l'arxiduc per la seva condició de segon fill mascle de l'emperador d'Àustria, es converteix en el Carles III dels catalans. La retirada borbònica és aprofitada per l'exèrcit aliat, que persegueixen els borbònics i els persegueix fins a Madrid. I el 1706, un exèrcit aliat entra a Madrid. Sembla, almenys per un moment, que la guerra de successió espanyola, almenys en el seu escenari a la península Ibèrica, s'està decidint a favor del bàndol aliat. Però un exèrcit de suport anglo-portuguès que havia d'arribar des de Portugal no acaba d'arribar. En canvi, sí que arriba un exèrcit de socors francès. Hi ha reclutaments de tropes en noves lleves a les províncies castellanes i l'exèrcit aliat que ocupa Madrid decideix que no podrà mantenir la posició i que ha d'evacuar Madrid. I que l'ha d'evacuar per la ruta més curta entre Madrid i el mar. I la ruta més curta entre Madrid i el mar, aleshores i ara, és la ruta d'Alacant. Per tant, l'exèrcit aliat es retira en direcció a Alacant, però no arribarà mai a Alacant. Alacant espera rebre el suport de la flota anglo-holandesa. Per tant, aliments, armes, municions, tropes de refresc, etc. Però no arribarà mai a Alacant perquè serà interceptat a Almansa. De la derrota aliada a Almansa se'n deriva la pèrdua de tot el regne de València, de tot el País Valencià, del regne d'Aragó, i al cap d'un any la pèrdua també de Lleida i de Tortosa. La guerra continua amb sort variada, amb moltes dificultats pel bàndol borbònic per mantenir-se en el conflicte, amb una situació d'enorme crisi a França, de crisi militar, econòmica, social, etc., de tal manera que el 1710, sota la pressió combinada dels exèrcits i de les flotes aliades en tots els fronts mundials, ja ho he dit abans, Rin, Flandes, Itàlia, etc., tot el que hem dit abans, l'exèrcit aliat present a Catalunya, un exèrcit on hi ha tropes austríaques, hongareses, holandeses, angleses, savoianes, napolitanes, sardes, catalanes, etc., aconsegueix posar en fuga l'exèrcit borbònic 1710. Perdó, és que aquí la passió... Fem una cosa, ara explicarem els 1709 que canvien, els redueixen
de manera notable els índexs de mortalitat infantil, que augmenten de manera notable l'esperança de vida i que modifiquen també de manera molt notable al llarg d'unes quantes dècades l'estatura mitjana de la població. Aquests dos productes nous que fan tot això, que salven vides de nens, que allarguen l'esperança de vida dels adults, que canvien l'estatura, l'alçada mitjana de la població, són el bacallà i les arengades. El bacallà que ve de l'Atlàntic Nord i les arengades que venen del Mar del Nord i que també venen en vaixells anglesos i holandesos. Com es paguen aquestes importacions? Es paguen amb un producte nou que es fa amb una planta que no és nova. Aquest producte nou és l'aiguardent. Al segle XVII, les flotes angleses i holandeses connecten el món. Connecten Europa amb Amèrica, Europa amb Àsia, connecten tots els oceans i consumeixen grans quantitats ingents d'alcohol d'alta graduació. El segle XVII és el segle en què esclaten, en què apareixen alcohols d'alta graduació fets a partir de la destil·lació. De la destil·lació de gairebé qualsevol cosa susceptible de convertir-se en alcohol d'alta graduació, des de la patata, el vodka, fins a la canya de sucre, el rom, passant pels whiskies, les ginebres, etc. I hi ha un producte fantàstic pel seu contingut en sucre i, per tant, que es pot convertir fàcilment en alcohol, que és el raïm. Si Catalunya hagués hagut d'exportar raïm, no n'hauria exportat gens, perquè s'hauria fet malbé el primer dia. Si hagués hagut d'exportar vi, no se n'hauria sortit, perquè el vi ocupa molt volum i té molt poc valor afegit i, a més, a alta mar tendeix a picar-se, a vinagrar-se, a convertir-se en vinagre, i en canvi l'aiguardent, que és alcohol destil·lat, ocupa molt menys volum, pesa molt menys, té molt més valor afegit i, a més, es conserva de manera pràcticament indefinida. Anglesos i holandesos compren aiguardent. I la segona meitat del segle XVII a Catalunya, el conreu de la vinya s'extén perquè està destinat a produir aiguardent. En la xerrada anterior no he explicat una anècdota que després m'han reclamat que expliqués i que tant l'explico ara. I és, en llengua anglesa existeix una paraula que designa l'estat en el qual està un boxador que ha rebut molts cops al cap. Com està un boxador que ha rebut molts cops al cap? Està grogui. I sembla que la paraula grogui en llengua anglesa deriva del fet que l'estat d'un boxador que ha rebut molts cops al cap s'assembla d'alguna manera a l'estat d'algú que ha begut molt grog. I què és el grog? És un aiguardent de baixa qualitat fet amb successives premsades en les quals ja no queda polpa per premsar, sinó que premses la pell del raïm, els pinyols, pàmpols, fulles i tot el que pots premsar, i ho destil·les tot i surt una cosa de color groguenc. I sembla que els venedors d'aiguardent, els anglesos, els preguntaven: vols aiguardent? En vols de groc? I, per tant, hi ha un moment que distingeixen el producte en funció del color i assignen el nom de groc en aquest aiguardent de coloració groguenca. No sabem del tot si això és veritat o no, per tant, no digueu que vaig dir que era així, però sí que podeu dir que sembla que algú apunta que potser seria així. En tot cas, quan comença la Guerra de Successió, Catalunya no està en el bàndol aliat. Quan comença la Guerra de Successió, Catalunya està en el bàndol borbònic i les institucions catalanes, les Corts catalanes, han jurat com a rei a Felip V. Les Corts catalanes de 1701 a 1702 han jurat com a comte de Barcelona, no com a rei, com a sobirà, a Felip V. Però, quan es signa la Gran Aliança de la Haia,
una bona part de la societat catalana i de les institucions catalanes es troben que els seus principals proveïdors i els seus principals clients, els principals proveïdors i clients de l'economia catalana estan a l'altra banda. I a més, hi ha una altra particularitat, en aquest cas, no de caràcter comercial i econòmic, sinó de caràcter polític, que també és molt rellevant. En aquell altre bàndol no només hi ha els millors clients i proveïdors de l'economia catalana, sinó que anglesos i holandesos, amb totes les limitacions que es vulgui, que són moltes, que és molt difícil comparar aquella època amb la nostra, amb totes les limitacions que es vulgui, tenen un sistema polític de caràcter parlamentari, si voleu entre cometes, però no caldrien moltes cometes, un sistema polític de caràcter parlamentari i constitucionalista, que vol dir que les constitucions o lleis, en aquella època qualsevol llei proposada pel rei i votada per les Corts s'anomenava Constitució, per tant hi havia moltes constitucions simultàniament. Era un sistema constitucionalista que en molts casos situava el sobirà per sota de la llei, o la llei per sobre del sobirà. Aquesta era una discussió permanent i mai no del tot resolta, la de l'equilibri de poders entre els parlaments i els sobirans, a Holanda, a Anglaterra i a Catalunya, i havia comportat conflictes descomunals. Havia comportat dues guerres civils a Catalunya al segle XV, explica en bona part la guerra dels segadors entre 1640 i 1659, en la versió extensa, i moltes altres conflictes, però també explica conflictes molt severs, per exemple, a Anglaterra, on, i ara us preneu com una anècdota, però és una anècdota que té un alt valor polític. Hi havia hagut una discussió de caràcter lingüístic entre el rei i el Parlament. Una discussió de caràcter lingüístic que consistia en el següent. El rei deia, a Anglaterra les lleis les fa el rei en el Parlament, in the Parliament. I el Parlament deia, a Anglaterra les lleis les fa el rei i el Parlament, en the Parliament. I aquesta discussió entre l'an i l'in, aquesta discussió entre una conjunció copulativa i una proposició, va acabar no només en una guerra, sinó amb el cap del rei separat del seu cos. El cap del rei. Per tant, es prenen les discussions de caràcter lingüístic en sèrio, aquesta gent. Molt bé. Per tant, aquest Holanda i Anglaterra no només són atractives des d'una perspectiva de caràcter comercial i econòmic, sinó que també són un referent de caràcter polític perquè comparteixen, almenys en alguna mesura, un model polític, reivindiquen un model polític. Fins aquí també tothom bé? Aquesta és una qüestió rellevant també per una altra raó, i és perquè sovint la historiografia francesa i la historiografia espanyola han tendit a dir que els Borbons van representar en el segle XVIII la modernitat a Europa. I en canvi, les historiografies britàniques i holandeses i d'altres països europeus han tendit a dir que la modernitat la representaven els sistemes parlamentaris i de caràcter constitucional. I els que defensen això recorden que el model absolutista i centralista, sobretot la part absolutista del model borbònic, va acabar en un gran fracàs a finals del segle XVIII, mentre que la part parlamentarista i constitucionalista, malgrat que la història sempre és complicada, va acabar determinant, va ser la llavor de la qual neixen els models polítics democràtics europeus contemporanis. Per tant, el debat és un debat rellevant també per les implicacions que té en el que ha passat en els últims darrers 3 segles i també en el que passa avui en dia. Per tant, quan es signa la Gran Aliança de l'Haia, Catalunya no és signatària d'aquell acord que signa
la Casa d'Habsburg, la República d'Holanda i el Regne d'Anglaterra, que encara no és Regne Unit, encara no són britànics fins al 1707, que és quan hi ha l'acte d'unió entre Anglaterra i Escòcia. Per tant, abans de 1707, anglesos, després de 1707, britànics. Catalunya no està en aquella aliança, però dins d'aquella aliança hi té els seus referents polítics, els seus models polítics, hi té els seus proveïdors, hi té els seus clients, i té la possibilitat de connectar-se amb les xarxes comercials anglo-holandeses que dominen el planeta, que dominen els oceans del planeta, i té també la Casa d'Habsburg, amb la qual ha tingut una relació complicadíssima, a vegades nefasta i a vegades esperançadora, i per tant comença a haver-hi una tensió latent a la societat catalana i a les institucions catalanes sobre què cal fer. Hi ha un primer intent d'incorporar-se a la guerra en el bàndol aliat, i aquest primer intent es produeix el 1704. La Gran Aliança de l'Haia, l'any següent, una flota anglo-holandesa es presenta davant de la platja de Barcelona. Barcelona no tenia port, tenia platja. Aquesta era una gran limitació, i va ser una gran limitació per a la ciutat de Barcelona durant segles, no tenir port. Una flota, veiem el gran, una flota anglo-holandesa es presenta davant de la platja de Barcelona i proposa a les institucions catalanes que es canviïn de bàndol. I les institucions els pregunten, però quants vaixells sou, quanta tropa d'infanteria porteu, quanta cavalleria porteu, quant d'armament teniu, i no és gaire esperançador. I per tant, el 1704, sigui per aquesta raó o per d'altres, Barcelona no insurgeix contra els Borbons com esperaven els anglo-holandesos. La flota anglo-holandesa opta per retirar-se, per passar l'hivern en ports segurs a Anglaterra i Holanda, i en aquella retirada, aprofitant que passen per davant de Gibraltar, ocupen Gibraltar. L'any següent, una gran flota, aquesta vegada sí, anglo-holandesa, aquesta vegada amb l'adjectiu de gran, amb un nombre molt rellevant de soldats d'infanteria, amb cavalleria i sobretot amb molta fuselleria, amb molt d'armament per distribuir entre els voluntaris catalans que se sumin a la causa aliada, es torna a plantar davant de Barcelona, desembarca, assalta Montjuïc, la ciutat insurgeix, les muralles defensades per tropes borbòniques davant dels aliats acaben cedint a la pressió externa i interna, i els borbònics s'acaben retirant, evacuen la ciutat de Barcelona. Catalunya, amb les seves institucions, s'incorpora formalment al bàndol aliat, i el candidat al tron es presenta a Barcelona, convoca corts i jura com a sobirà. L'arxiduc Carles, l'arxiduc per la seva condició de segon fill mascle de l'emperador d'Àustria, es converteix en el Carles III dels catalans. La retirada borbònica és aprofitada per l'exèrcit aliat, que persegueixen els borbònics i els persegueix fins a Madrid. I el 1706, un exèrcit aliat entra a Madrid. Sembla, almenys per un moment, que la guerra de successió espanyola, almenys en el seu escenari a la península Ibèrica, s'està decidint a favor del bàndol aliat. Però un exèrcit de suport anglo-portuguès que havia d'arribar des de Portugal no acaba d'arribar. En canvi, sí que arriba un exèrcit de socors francès. Hi ha reclutaments de tropes de noves lleves a les províncies castellanes, i l'exèrcit aliat que ocupa Madrid decideix que no podrà mantenir la posició i que ha d'evacuar Madrid. I que l'ha d'evacuar per la ruta més curta entre Madrid i el mar. I la ruta més curta entre Madrid i el mar, aleshores i ara, és la ruta d'Alacant. Per tant, l'exèrcit aliat es retira en direcció a Alacant, però no arribarà mai a Alacant. Alacant espera rebre el suport de la flota anglo-holandesa. Per tant, aliments, armes, municions, tropes de refresc, etc. Però no arribarà mai a Alacant perquè serà interceptat a Almansa.
De la derrota aliada al Almansa se'n deriva la pèrdua de tot el regne de València, de tot el País Valencià, del regne d'Aragó, i al cap d'un any la pèrdua també de Lleida i de Tortosa. La guerra continua amb sort variada, amb moltes dificultats pel bàndol borbònic per mantenir-se en el conflicte, amb una situació d'enorme crisi a França, de crisi militar, econòmica, social, etc., de tal manera que el 1710, sota la pressió combinada dels exèrcits i de les flotes aliades en tots els fronts mundials, ja ho he dit abans, Rin, Flandes, Itàlia, etc., tot el que hem dit abans, l'exèrcit aliat present a Catalunya, un exèrcit on hi ha tropes austríaques, hongareses, holandeses, angleses, savoianes, napolitanes, sardes, catalanes, etc., aconsegueix posar en fuga l'exèrcit borbònic 1610. Perdó, és que aquí la passió. Fem una cosa, ara explicarem la muralla originalment construïda per Jaume I, però profundament transformada. Construïda per Jaume I al segle XIII, havia estat una muralla alta i prima, perquè estava pensat per resistir atacs d'infanteria. Però amb el pas dels segles havia evolucionat i s'havia convertit en una muralla moderna, moderna en el sentit d'època moderna, segle XVI, XVII i XVIII, en què les muralles, en lloc de ser altes i primes, eren baixes i molt gruixudes, perquè estaven pensades per resistir els bombardejos d'artilleria. Per tant, aquí davant tindríem la muralla, aquí estaríem fora muralla, per aquí aquest carrer que veiem aquí davant entrava el Rec Comtal. De fet, aquest carrer continua dient-se ara Rec Comtal perquè continua recordant que hi passava aquest Rec Comtal, que tenia el seu origen en el coll de Montcada, que travessava tot el pla de Barcelona, tot el nord del pla de Barcelona per Sant Andreu, per Sant Martí el Clot, i venia a arribar fins aquí. Aquí tindríem la muralla, per aquí entrava aquest rec que era molt important perquè sustentava bona part de les activitats econòmiques de la ciutat, en el primer tram, sobretot vinculades al sector tèxtil, després a la zona del Born i passat al Born altres activitats com per exemple les carnisseries, les peixateries, etc., que abocaven tot allò que no podien aprofitar en aquest rec que anava a desembocar finalment en el mar. Hem triat també aquest lloc, no només perquè aquí hi havia la muntanya, no només perquè aquí entrava el Rec Comtal, sinó perquè aquest va ser el tram que els exèrcits borbònics van decidir prioritzar a l'hora d'assaltar la ciutat. I van decidir aquest tram per diverses raons. Una era que era lluny de Montjuïc, i Montjuïc sempre era una amenaça perquè com que estava fora muralla però era una posició molt sòlida, podia servir per fer contraatacs a un exèrcit que intentés avançar per la zona de Sants, el Paral·lel, del Poble Sec, etc. I per tant els borbònics van decidir atacar fonamentalment des d'aquí, també perquè aquí el terreny era molt més tou i permetia fer les trinxeres d'aproximació. Les trinxeres d'aproximació era una tècnica de construir trinxeres amb trams que eren més o menys paral·lels a la muntanya i que avançaven amb ziga-zaga cap a la muralla, i dintre d'aquestes trinxeres s'hi instal·lava l'artilleria d'assalt, diguem-ne, que bombardejava la muralla i que bombardejava la ciutat, i per dintre d'aquestes trinxeres també hi circulaven les tropes d'infanteria que havien d'assaltar la muralla. Com que aquí el terreny era més tou que en altres indrets de la ciutat i del Pla de Barcelona, aquest va ser el lloc triat pels borbònics per assaltar la muralla, i on van aconseguir obrir, finalment, després de 13 mesos de setge, una bretxa per la qual podien avançar 300 soldats en línia, que ells anomenaven la bretxa reial, d'acord? Que és un dels llocs per als quals es
produeix l'assalt definitiu la nit del 10 a l'11 de setembre de 1714, sobretot la matinada i el matí de l'11 de setembre de 1714. Ara nosaltres farem el trajecte que feia el rei Comtal, entrarem per aquest carrer, mentre caminem no farem explicacions per facilitar la circulació. 1710, la guerra és molt llarga, ve del 1702, 1703, i durarà fins al 1713 a nivell mundial i fins al 1714 a Catalunya. Per tant, és un conflicte que es juga a molts llocs del planeta i a molts mars del planeta i que es juga durant molt de temps. El 1710, la situació econòmica, demogràfica francesa és molt complicada i l'exèrcit aliat present a Catalunya, que és l'exèrcit on hem dit que hi ha tropes angleses, holandeses, austríaques, hessians de l'estat de Hesse, alemany, hongareses, napolitanes, etc., aconsegueix posar en fuga l'exèrcit borbònic que hi ha a Catalunya i l'exèrcit aliat el torna a perseguir fins a Madrid. I el 1710 l'exèrcit aliat torna a entrar a Madrid com havia entrat el 1706. I una altra vegada sembla que la guerra en l'escenari ibèric es pot decidir a favor del bàndol aliat. Explico molt breument, un petit parèntesi. En sabem molt d'aquella campanya, d'aquell conflicte, d'aquells anys, etc., perquè els arxius són riquíssims en informació. Un arxiu especialment ric en informació, que potser és una mica inesperat que ho sigui, però que ho és molt de ric en informació, és l'Arxiu Secret Vaticà. I jo hi vaig estar treballant, per tant hi ha una part d'aquesta informació que deriva d'allà. Hi ha tanta informació que hi ha molts períodes en els quals en un dia és impossible llegir tota la documentació que es generava en un dia. Sí, s'entén? Sí. Per tant, hi ha una quantitat ingent d'informació. Per què hi ha una quantitat ingent d'informació? Hi ha una quantitat ingent d'informació perquè només en aquell arxiu hi ha les cartes que els nuncis, que són els ambaixadors del Vaticà a les Corts, enviaven a la Secretaria d'Estat. Les cartes que la Secretaria d'Estat enviava als seus nuncis. Hi havia un nunci a Madrid i un nunci a Barcelona, perquè hi havia Cort de Barcelona. I un nunci a Lisboa, i un a París, i un a Múnich, i un a Viena, i es cartejaven constantment amb els nuncis de totes les capitals de tots els països que estaven en aquella guerra. Sí? Per tant, hi ha les cartes de la Secretaria d'Estat dels nuncis i dels nuncis de la Secretaria d'Estat. Després, hi ha les cartes dels bisbes de cada diòcesi que està en guerra que s'adrecen a la Secretaria d'Estat. Hi ha una infinitat de cartes perquè hi ha una infinitat de diòcesis de països catòlics que estan en guerra en aquella guerra. Després hi ha les cartes dels llegats pontificis que acompanyen els exèrcits que estan en guerra. Cada exèrcit en cada lloc té sempre la presència d'un llegat pontifici que vetlla perquè el contacte amb protestants no espatlli la fe dels catòlics. Sí? A l'exèrcit aliat hi havia anglicans, calvinistes, luterans, zwinglistes, hi havia de tot. Llavors Roma patia per si les tropes catòliques, els soldats catòlics en aquell exèrcit es deixaven contaminar pels protestants. I llavors Barcelona sempre contestava que no hi havia cap perill, que més aviat era el contrari, que és que tots aquells soldats protestants, anglicans, calvinistes, luterans, zwinglians, etc., quedaven tan admirats de la intensitat de la fe catòlica de les tropes catalanes que eren més aviat ells els que es convertirien al catolicisme, per tant que tothom tranquil. Per tant, hi ha les cartes dels llegats, que en aquell cas concret, que hi ha un llegat en l'exèrcit aliat i un llegat en l'exèrcit borbònic que combaten a Catalunya. Tothom escriu coses, tothom explica coses, tothom... Sí? S'entén perquè hi ha molta informació? Molt bé, tanco aquest parèntesis de perquè hi ha molta informació, a part de tota la informació que generen els estats, la informació que generen pel seu compte l'arxiu d'estat, l'arxiu de guerra de la monarquia hispànica, que genera l'arxiu imperial de Viena, que genera l'arxiu de Londres, que genera... Tanco aquest parèntesis. Tornem, al 1710, agost de 1710, l'exèrcit aliat torna a entrar a Madrid, igual que havia fet el 1706. Dues vegades en aquella guerra els exèrcits aliats van entrar a Madrid. Però una altra vegada
arriba un exèrcit de socors francès i una altra vegada hi ha reclutaments de noves tropes en províncies castellanes que fa que una altra vegada, per segona vegada, l'exèrcit aliat senti la necessitat d'evacuar Madrid i d'evacuar-la cap al territori que té segur que té més proper. I aquesta vegada ja no pot ser Alacant, perquè el País Valencià ja està ocupat pels borbònics des de 1707 i per tant decideixen tornar en direcció a Catalunya. Però una altra vegada l'exèrcit aliat és interceptat a mig camí, en aquest cas en dues batalles consecutives, que són les batalles de Brihuega i Villaviciosa. I la guerra es trasllada, ara sí, a l'interior de Catalunya clarament. A partir d'aquell moment, més o menys, la presència aliada es concentra en el triangle que va de Tarragona a Cardona i de Cardona a Barcelona, Barcelona-Tarragona, aquest triangle. La resta, el que hi ha al nord-est de la línia Cardona-Barcelona, hi ha exèrcits francesos, i el que hi ha a l'oest de la línia Tarragona-Cardona hi ha exèrcits castellans i francesos. El 1713, els dos bàndols molt esgotats, el bàndol aliat i el bàndol borbònic, que porten temps intentant diverses negociacions de pau, el 1713 arriben a un acord de pau, a diversos acords de pau. Un és el Tractat d'Utrecht, que és el tractat que signen els borbònics amb els britànics a partir de 1707, per tant, el 1713 ja són britànics. Un altre és el Tractat de Rastatt, que és el tractat que signen els borbònics amb la part de l'imperi, diguem-ne, i en aquests tractats es decideix també l'evacuació dels exèrcits aliats de Catalunya. Els exèrcits aliats abandonaran Catalunya. Abandonen Catalunya i, a més, en algun cas, per exemple, entreguen la ciutat de Tarragona. No poden entregar la ciutat de Barcelona perquè hi ha molta resistència a que passi això. I, per tant, a partir del juliol de 1713, de l'estiu de 1713, fins al setembre de 1714, ens trobem davant d'una guerra diferent, d'una nova guerra. Una guerra que ja no es combat a molts racons del planeta, que ja no es combat en molts oceans del planeta, una guerra que ja només es combat al voltant de Barcelona i de Cardona, fonamentalment de Barcelona, i una guerra en la que ja no hi ha molts països implicats, sinó que hi ha França i la monarquia hispànica per un costat i la ciutat de Barcelona per l'altre. Per tant, estem davant d'un conflicte nou. Un conflicte nou que té com a escenari principal la defensa de la muralla de Barcelona en aquest tram que acabem d'explicar aquí fa una estona. Un setge que els primers mesos no és molt intens, però que en els mesos finals d'aquells 13 mesos de setge serà molt intens, i un setge que comportarà, entre altres coses, el llançament sobre la ciutat de 30.000 bombes, una ciutat que tenia uns 35.000 habitants. I, per tant, en aquells 13 mesos de setge, gairebé una bomba per habitant cau sobre la ciutat de Barcelona. En aquells mesos de setge que culmina, el temps ens apreta perquè avui hem hagut de dividir el temps per dos, ja ho he explicat, aquell setge que culmina l'estiu de 1714, en què es produeix una primera entrada de tropes borbòniques per la Bretxa Reial i per altres punts de la muralla en aquest tram que ara es correspon al passeig Lluís Companys i Ronda de Sant Pere, que pren el nom d'aquest monestir d'aquí, que és Sant Pere de les Pueles. Es produeix una primera entrada en la ciutat que es defensa en els carrers que s'aboquen en els trams de muralla assaltats i, per tant, que es construeixen barricades en aquestes capçaleres dels carrers que s'aboquen a la muralla i es combat carrer per carrer, casa per casa, i en alguns casos, com per exemple en el convent de Sant Agustí Vell, no gaire lluny d'aquí, baixant per les basses de Sant Pere, en el convent de Sant Agustí Vell, literalment habitació per habitació. Aquella primera entrada de tropes borbòniques al mes d'agost havia sigut continguda, havia sigut rebutjada, però
la matinada de l'11 de setembre de 1714, la sal que es produeix, una sal en què les columnes de sal disposen d'uns... Al voltant de la ciutat de Barcelona hi ha 40.000 assetjants, hi ha un exèrcit de 40.000 soldats enemics. És difícil calcular amb precisió quants eren perquè hi ha constantment baixes, retirades, reincorporacions de tropes de refresc, etc. Però hi ha uns 40.000 soldats en el moment culminant del setge assetjant la ciutat, per una ciutat que tenia uns 35.000 habitants, més o menys. La matinada de l'11 de setembre, les columnes de sal, formades per aproximadament uns 25.000 soldats, assalten la muralla defensada en aquell moment per menys d'un miler de defensors. Defensar la muralla esdevé impossible i, per tant, la resistència passa durant aquelles hores de la matinada, primeres hores del matí de l'11 de setembre de 1714, passa una altra vegada a la defensa de les boques dels carrers que s'aboquen de cara a la muralla, a la defensa de les cases que s'aboquen en direcció a la muralla, però la desproporció entre els assaltants i els defensors fa molt difícil poder contenir aquell assalt i, a més, els assaltants, perdoneu un segon, els assaltants estan emplaçant la seva artilleria sobre els llenços de la muralla que ja han ocupat i, per tant, es disposen a bombardejar la ciutat des de dalt de la mateixa muralla de la ciutat. Tot i així, en aquest context, o precisament per això, hi ha un últim intent de recuperar el tram, almenys algun dels llenços de muralla perdut, i es produeix una darrera càrrega de cavalleria que forma en la part exterior de Santa Maria del Mar, en l'absis de Santa Maria del Mar, en el començament del passeig del Born, i que carrega pel passeig del Born en direcció a la muralla per poder expulsar l'artilleria que s'hi està emplaçant, però el foc de la fuselleria de les tropes d'assalt i el foc de l'artilleria, etc., acaba impedint que aquesta càrrega de cavalleria tingui èxit i acaba amb el comandant en cap de la defensa de la ciutat ferit en aquella càrrega, el general Villarroel. Villarroel aconsella als oficials que estan allà presents i que l'acompanyen mentre ell està ferit, aconsella ordenar la rendició davant de la impossibilitat manifesta de continuar defensant la ciutat. Les institucions fan encara una darrera crida a la mobilització general, a mobilitzar totes les persones que estiguin en condicions de combatre i que si aquesta mobilització, si aquesta crida no té èxit, perquè no hi ha més combatents en condicions de combatre, doncs les institucions hauran de rendir la ciutat. I això és el que acaba passant poques hores després, quan es constata que ja no hi ha cap possibilitat de continuar la resistència. I així capitula Barcelona l'11 de setembre de 1714. Una altra qüestió que és molt rellevant és intentar, de la mateixa manera que és molt rellevant, intentar entendre quines són les condicions, quins són els elements que porten a prendre la decisió d'incorporar-se a la guerra, que és el que hem intentat explicar abans, quins són els elements que fan que es prengui la decisió d'incorporar-se en aquella guerra. També, de manera similar, també és molt rellevant entendre els arguments que porten a aquella resistència a ultrança en aquells mesos de setge i en aquelles últimes setmanes del setge de 1714. I aquí es barregen diversos elements que poden contribuir a explicar el perquè d'aquella resistència a ultrança. D'una banda, hi ha l'argument utilitzat també en aquell moment, tots són arguments que s'utilitzen en aquell moment, l'argument que utilitzen alguns quan diuen de res haurien servit els sacrificis que hem fet fins ara si ara no fem tot el possible per guanyar. Fins i tot en el cas de que sapiguem que és impossible guanyar. Però l'única manera de donar sentit als sacrificis que hem fet és mantenir el conflicte.
Hi ha un altre argument que s'utilitza que és, d'acord, sabem que materialment és impossible mantenir la resistència de la ciutat, però es tracta de fer tot el possible per tal de que la caiguda de Barcelona serveixi d'esperó de cara al futur. Alguna vegada hem dit allò de que encara que sovint som el fruit de moltes derrotes, també és veritat que som la llavor de moltes victòries. I aquest argument també s'utilitzava en l'època, i també s'utilitzaven els arguments en sentit contrari. I després hi ha molts arguments. N'apunto un tercer que segurament va ser molt rellevant en aquell moment i que també es feia servir en aquell moment. I és, malgrat que la resistència és molt difícil i malgrat que hem quedat sols perquè els aliats han abandonat, han signat la pau i s'han retirat de la guerra, malgrat això, la tasca diplomàtica a l'exterior de les institucions catalanes es manté i hi ha l'esperança, més o menys racional, d'aconseguir un canvi en la posició de les potències internacionals. Hi ha ambaixadors catalans a la cort de Viena, a la cort imperial, i a la cort de Londres, on s'està a punt de produir un canvi de regnat. I tot sembla indicar que el nou monarca té una actitud molt més bel·ligerant respecte a França i, per tant, que podria estar en disposició de reprendre la guerra contra França i, per tant, de venir a assistir a Barcelona en la seva resistència. I, de fet, hi ha moviments de la flota britànica en aquells darrers dies del setge de 1714 que semblava que podien acabar derivant, encara que no hi havia un ordre directe en aquest sentit, que semblava que podien acabar derivant en una vinguda de la flota britànica a Barcelona i, per tant, en una manera d'obligar els borbònics a aixecar el setge. I tots aquests arguments, i d'altres, diguem-ne, es barregen en aquell moment i ajuden a explicar el perquè d'aquella decisió. El conflicte, de fet, no s'acaba ni tan sols l'11 de setembre de 1714, perquè perviu almenys una setmana més a Cardona, fins al 18 de setembre de 1714, però tampoc s'acaba aleshores perquè continua havent-hi una actuació irredentista, una actuació de resistència molt apagada, molt poc visible, però que reemergirà, tornarà a ser visible a partir de l'any 18-19, 1718-1719, per tant, molt poc després, quan Felip V, a causa de la seva política italiana, acaba provocant una guerra inesperada, perquè acaba provocant una guerra contra l'anomenada quàdruple aliança. I la quàdruple aliança és l'aliança formada per l'imperi, per la casa d'Habsburg, Holanda i el Regne Unit, però també, perquè n'he dit tres i el nom és quàdruple, però també, sorprenentment, per França. Felip V es troba amb una guerra bastant inesperada, però bastant provocada per ell, encara que segurament no esperava una resposta tan contundent de les potències europees, es troba de sobte amb una guerra contra l'imperi, contra Holanda, contra el Regne Unit i contra França. I això sembla donar una altra vegada esperança en els resistents o en els nous resistents que aixequen, és difícil de calcular sempre aquestes xifres, però que aixequen potser 8.000 homes amb armes o 9.000 homes amb armes, el més conegut dels quals rep el sobrenom del Carrasclet. Sí? Per tant, el conflicte continua latent o continua obert el 1718-19 amb els carrasclets amb armes, després continuarà almenys
fins al Tractat de Viena de 1725, en el qual es signa una nova versió de tractat de pau entre l'imperi i els borbons espanyols, que inclou, per exemple, l'amnistia general, i el conflicte continuarà en alguna mesura per la presència de molts catalans en la cort imperial de Viena, acompanyant en l'emperador Carles VI, que havia sigut, i per ells continuava sent, el seu rei Carles III, el seu comte de Barcelona, Carles III. I, de fet, en l'arxiu imperial de Viena, la tercera llengua amb més presència documental després de l'alemany i del llatí és el català, perquè va haver-hi molts catalans en la cort imperial i alguns d'aquests van tenir una vida sorprenentment longeva, almenys una vida sorprenentment longeva. Aquest que va tenir la vida més longeva de tots, aquest que va viure més anys que ningú, amb una xifra molt sorprenent, especialment per l'època, és Manel Desvalls i de Vergós, governador, que havia sigut governador de Cardona, que viurà fins als 101 anys. I molts d'aquests catalans que estan al servei de l'emperador Carles VI participaran no només en funcions administratives i de govern de la cort imperial, sinó que en molts casos participaran en molts conflictes, també en conflictes contra els Borbó a Itàlia, però totes aquestes aventures les haurem d'explicar un altre dia. Moltes gràcies.